vegades que jo faig articles... No, deixeu-me dir una cosa. Fins als nassos que a vegades diguis calleu. No, no, callem. Bueno, callis, parla molt, però no sabeu de què parleu. Si parlo molt, a partir d'ara hauries de callar durant tot el programa. Ai, Jordi, que... Va, senyors, va, a veure, Jordi, tu tens Twitter o no tens Twitter?